Sí, clar, perquè portàvem un lastre important. Està clar que la primera part, tot i que ens anem 2-0 i no ha sigut com la primera, jo crec que no ha sigut com la segona, perdó. Jo crec que l'hem dominat amb allò que havien de fer, però evidentment aquells aspectes claus per guanyar aquest partit i per contrarrestar unionistes no ho hem fet. Sabíem de la sacada de banda llarga, l'havíem treballat, sabíem de les situacions de pèrdua i contraatac, ho havíem treballat, ho havíem previst, però evidentment doncs, a vegades aquest encert és el que et limita. Jo crec que la primera part, a nivell de joc ofensiu, sense ser excelsos ni molt menys, crec que ens hem plantat a 3 quarts de camp amb certa facilitat. Crec que hem arribat en situacions, sobretot a la banda esquerra, amb Josep Sardà en perill, a prop de l'àrea o dins de l'àrea, però no hem sabut controlar aquestes situacions que ens han fet mal. Crec que a la segona part, evidentment arriscant, l'equip, com dius, ha inclinat el partit, ha intentat jugar a camp rival sempre, ho hem aconseguit majoritàriament. El gol ens ha donat certa escletxa d'esperança perquè vèiem que cada vegada el camp estava més inclinat. Hem tingut l'oportunitat de Luismi, difícil de fer, evidentment, però que ha sigut un xut o una oportunitat bona per poder empatar, però després, evidentment, amb el 3-1 doncs el partit s'acaba. ¿Hacemos la relación en castellano del partido? Sí, creo que el partido se pierde por parte nuestra en situaciones que realmente sabíamos que podían pasar, ¿no? Creo que Unionistas tiene varias armas ofensivas, una de ellas es el balón parado y el saque de banda largo, que lo habíamos trabajado y previsto, y otra de ellas son las segundas acciones o transiciones, que también lo habíamos trabajado y previsto. Y creo que en esas dos acciones, más alguna más que Unionistas ha tenido peligro en la primera parte, se decanta un partido que en la segunda, que sí es cierto que hemos dominado más y hemos llegado más, pero evidentemente teníamos un lastre importante que levantar. A partir de esa situación y arriesgando mucho más, creo que hemos dado la vuelta a lo que era la primera mitad, aunque es cierto que en la primera mitad a nivel ofensivo sí que hemos llegado a pisar área, pero en la segunda mucho más claro. Pero el gol nos ha dado esperanzas, porque veíamos que el campo estaba inclinado hacia un lado y que podíamos llegar a sacar al menos un punto, pero evidentemente el tercero pues sentencia un partido donde creo que hemos fallado en aquellas situaciones que podíamos prever que el rival podía aprovechar. No sé si dona la sensació que ja fa un parell de partits que l'Andorra necessita el descans per trobar el camí que més o menys acaba trobant, perquè avui un altre cop els primers 10 minuts sí que donava l'ascens fins al primer gol, que l'equip estava movent molt bé la pilota, aquesta sensació d'arribar, potser faltava l'última passada, però portem 2 o 3 partits que arriba a la mitja part, toques 2 cosetes i tot és molt més clar i els jugadors ho troben molt més. No sé si tens aquesta sensació. Sí que la tinc, però també crec que això ve determinat i ho hem parlat diverses vegades, per l'energia de l'equip rival també. Jo crec que al començament dels partits els equips estan ben posicionats, tenen un pla de partit molt clar, tenen molta energia i són capaços d'igualar-te, fins i tot en els reinicis avui, no? En les sacades de porta, d'igualar-te, de ser molt valents, d'apretar alt, d'arribar a les ajudes, que tu has de ser molt, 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 molt precís per generar situacions d'atac. Crec que a les segones meitats, part de l'èxit de les segones meitats crec que són també degudes al desgast que els rivals sofreixen o pateixen perquè nosaltres els intentem imposar el nostre ritme de joc i el nostre joc. Però és cert que hem de millorar aquestes situacions. El que està clar és que, com ja parlàvem a la prèvia, les bales infinites de les remuntades doncs no existeixen i que necessitem tancar porteries. O sigui, és fonamental tancar porteries per nosaltres perquè, a més estem demostrant que cada partit marquem. Però necessitem tancar porteries perquè si no ens serà molt i molt difícil. Estic d'acord amb el que dius, estic d'acord en que majoritàriament les segones parts són millors que les primeres. També crec que serà una tendència que acostumarà a passar. El que passa és que crec que les primeres parts no han de ser a desavantatge, han de ser com a molt d'equilibri. Avantatge, evidentment, però no desavantatge, si no costa molt aixecar-ho. I preguntar una miqueta per aquesta, a la primera meitat sí que donava fins al gol, no sé si ha afectat potser l'aspecte moral o la sensació anímica que després hi ha hagut uns minuts que ens han perdut, però la sortida, com et deia, sí que estàvem trobant el camí, no? De com a mínim tancar els unionistes
sempre acaba faltant l'última passada, no sé si tens la sensació que a la segona meitat, quan Manu ha vingut a rebre més al mig del camp, l'equip s'obria millor per les bandes i trobava més dels espais? Sí, evidentment la segona part crec que hem centrat a l'Auti, pràcticament en jugant 2 puntes, hem tret un defensor, ens hem quedat amb 3 i amb aquest fet, doncs, clar, hem sobrepoblat una mica més aquesta zona central de l'atac, només deixant un jugador per banda i aquí sí que és veritat que hem trobat més i els hem pogut enfonsar una mica més i hem trobat a més perill perquè l'àrea sempre estava ocupada. La primera part estic d'acord que estàvem nosaltres molt pendents de l'entrada del partit i és cert que ells al primer minut han tingut un colpeig i que l'han tirat a dalt, però després els altres 10 minuts crec que hem sigut molt Andorra, els hem enfonsat i crec que hem estat a punt de generar coses. Estic totalment d'acord en que ha faltat aquesta última passada, però hem estat allí. El cop que ens emportem al primer gol, doncs és doble perquè encaixem i és doble perquè encaixem una acció que sabíem que podria passar. I crec que fa mal. Ens fa mal a nosaltres a la banqueta i fa mal als jugadors. Però hem de ser conscients de que aquest tipus d'accions no ens poden frustrar tant com per determinar els següents minuts del partit i encaixar el segon. Al final està clar que 1-0 és difícil d'aixecar, però estem a un gol, però evidentment un 2-0, que la primera acció ens afecti o el primer gol ens afecti de cara als següents minuts, doncs fa que ja sigui quasi impossible o molt difícil aixecar un partit contra un equip que al tanto és el segon millor, crec, o el millor pràcticament de la competició aquí al seu estadi. Una última, jo Digues. Pel paper de Juanda, perquè és veritat que va entrant i sempre que entra sempre té aquella pilota que acaba perdent o aquella acció que acaba protestant de més i tal, però després sempre és elèctric, dona aquell punt de frescor, no sé si el comences a poder veure com a titular o si te'l segueixes imaginant amb aquest punt de rebuig. Sí, evidentment que Juanda està preparadíssim i crec que estic d'acord amb que és un jugador de blancs o negres, no? Que té accions fantàstiques de molt de nivell i té unes altres accions doncs, que li falta ser una mica més constant, però evidentment que és una opció per ser titular, està claríssim. Crec que Juanda s'ha guanyat a base de picar pedra dia rere dia cada un dels minuts que juga avui dia a l'Andorra.